Deltebre, este cap de setmana acull la festa de l'ecoturisme del Delta, la cinquena edició, cinc anys ja, projectant el nostre Delta, projectant els actius, els atractius, els paisatges, la gastronomia, totes aquelles qüestions i temàtiques que donen força a un turisme vertebrador i referent a tot el país. Però, a més, en aquesta edició que celebrem aquí a Deltebre i que organitza l'Associació d'Empresaris d'Ecoturisme del Delta de l'Ebre, encara li donem un valor afegit més important a el que ha de ser la competitivitat turística. Una competitivitat turística que també és basada en els millors i de més qualitat serveis, com seria el turisme universal, aquell turisme que és per a tots els públics i que és per a totes les persones en diferents capacitats. Per tant, agrair a l'Associació d'Empresaris de l'Ecoturisme del Delta de l'Ebre, així com a la nova regidora d'Enfocament Turístic, Sostenibilitat i Platges, que m'acompanya, a Lola Casanova, en esta cinquena edició de la Festa d'Ecoturisme, que com Vic tenim el goig d'acollir el municipi del Deltebre, cor i capitalitat del Delta. Bé, és una sort i alhora és una gran responsabilitat, i especialment perquè ja no només perquè és la cinquena, és a dir, és una festa consolidada, sinó perquè és un espai natural com el Delta de l'Ebre, i a més pel que suposa la temàtica principal, no? Ecoturisme i universal. Vull dir, crec que no hi ha expressió millor que posi en valor anar de la mà persones, qualsevol tipus de persones, i natura, i aquest respecte per la natura. I aquesta fusió, tenint en compte que un sense l'altre gairebé no serveix de res, doncs imagineu-vos la responsabilitat i el privilegi que suposa. I tant. Doncs encara no ho sé, bromes a part. Crec que l'aventura que va tenir lloc al setembre i octubre de 2019 a Menorca amb caiac té força a dir. També té força a dir que tingui la sort de presidir Multicapacitats, Associació d'Alumnes i Exalumnes amb Discapacitat de la Universitat de Girona, i d'alguna manera formar part de l'equip ideòleg i el que ha materialitzat la guia d'experiències ecoturístiques amb esperit universal, no?, de la Generalitat, que està penjada a la web de la Generalitat. I això per nosaltres és una miqueta, crec que són una miqueta la combinació de tots ells, els motius pels quals ens han fet partícips i ens han convidat a la cinquena festa d'ecoturisme del Terres de la Delta de l'Ebre. I tant. Nervis, responsabilitat, compromís, seriositat i molta il·lusió. De fet, fa hores que he aterrat, que he arribat del arxipèlag Canari, i per això he arribat just, vull dir que disculpeu-me. Sí, és la cinquena edició de la Festa de l'Ecoturisme del Delta de l'Ebre, i la veritat és que estem molt contents perquè cada any anem millorant, anem fent una festa més ben feta, més ben acabada, i que creiem molt més interessant cada any. Aquest any, per exemple, el tema és l'ecoturisme universal, i pensem que és un aspecte molt, molt, molt important en la implantació del turisme en el nostre territori. Un turisme assequible a tothom, que tothom el pugui gaudir i que, a més, posi en valor el territori en el qual estem. Doncs una mica això, no? Fer que les persones tinguin un paper predominant a dins de la nostra oferta turística. És a dir, valorar el fet de que tothom pugui tenir un lloc en un espai natural de l'envergadura i de la qualitat del Delta de l'Ebre. Aleshores, nosaltres el que fem és intentar posar a l'abast de tothom això que ja tenim, que és el Delta. No? I la natura i les activitats, bicicleta, caiac, tot el que es pugui fer en el Delta ho ha de poder fer tothom. I tant. Mira, avui tenim la inauguració que es farà protagonitzada per la xerrada d'Isaac Pedrós, que és una persona invident que va perdre la vista ja d'adult i que va fer un periple al voltant de Menorca amb caiac, i que demà precisament passarem un documental explicant tota aquesta aventura. Després tindrem una petita actuació d'en Joan Rovira, que tindrà com a característica peculiar el fet de que hi haurà una persona que farà la traducció de les cançons en llenguatge de signes. I per acabar farem, no pot haver-hi una festa de sentits sense el sentit del gust, i per tant farem un petit tast de productes del Delta maridat amb vins de la Terra Alta. Demà és el dia de les activitats, comencem aviat fent una sessió fotogràfica pel Delta que es diu Captura les sensacions del Delta, i després farem tres activitats que són simultànies. Una és un passeig sensorial per l'ecomuseu del Parc Natural, i després hi ha una, bicicleta,
una bicicletada amb bicicletes adaptades a la qual hi podrà participar tot tipus de persones amb les seves característiques, i després també fem una ruta amb caiac, també guiats amb Pau Calero, que és una persona que en sap molt de fer activitats adaptades i ve de la Costa Brava. Després hi haurà el passi aquest del documental amb l'aventura de l'Isaac, i després hi haurà un brunch, que en diem, amb productes del Delta. I la tarda és el tema més teòric, el moment de parlar sobre tot plegat, i tindrem els quatre autors de la Guia Verda de l'Ecoturisme de Catalunya, que estaran aquí per explicar-nos què és exactament l'ecoturisme i com es pot dur a terme. Per acabar, hi haurà una petita xerrada d'una persona que no hi sent, que és sorda, i que ha col·laborat amb un projecte de la seva Verd Life per tal d'explicar com es poden dir les aus del Delta amb llenguatge de signes. Aprendrem com dir flamenc, com dir Bernat, serà una cosa molt bonica, la veritat. La participació ara, de moment, encara no la sabem. Esperem que sigui molt i molt plena. Cada any hem anat augmentant el nombre de participacions. Per nosaltres un dia molt important és diumenge, que és el dia de les bicicletades, on cada poble del Delta fa la seva pròpia bicicletada. I aquest any hem fet un pas més endavant, que és bicicletades guiades per llocs emblemàtics del Delta. Recorrem l'illa de Buda, l'Encanyissada, la Tancada, la Badia dels Alfacs, la Via Verda que ve de Tortosa cap aquí. Fem una mica de recorregut per tot el que és el territori del TAIC i amb guies de molta solvència. I està organitzada per cadascun dels municipis. I tot això també hem de dir que és gràcies al Parc Natural, que són les persones que ens impulsen i ens donen cobertura amb tota aquesta festa.